Ha arribat l'hora, canalla. El dia del concurs ja és aquí. Estic tan impacient que... mireu on soc. El que hi ha allà dintre us ho deixo per vosaltres. Hola, canalla. Estic aquí, en aquest petit confessionari que he preparat, per intentar explicar el millor possible què és el concurs. Què parlàvem? Què has sentit parlar-ne del concurs? Sí, una miqueta per la tele, però no molt. Què m'expliques? I tant, ja expliquem, oi, nois? Sí. Bueno, consisteix en que és un espectacle casteller que es fa a Tarragona el 5 d'octubre i bueno, ens ho passem molt bé i anem a fer els nostres màxims castells i totes les colles. Va a Tarragona, va a Valls, va a Vilafranca, va un munt de colles. Hòndia, sembla interessant això. Bé, a nosaltres el que més ens agrada del concurs és veure com tantes colles van a fer els seus millors castells. Totes les colles, o fer castells inclús que no han portat aquesta temporada o que no han portat mai. Penseu. O sigui, veure que hi ha diverses colles que estan fent molts castells impressionants, però és que nosaltres també hi anem, per exemple, el diumenge, i fem els nostres màxims castells, que són uns castells que hem patit, que els hem treballat durant tot l'any, i anar al concurs del diumenge és una manera de demostrar-lo a la gent que no és només un moment, sinó que ens ho hem treballat, que ens ho hem currat i que valem allà. El que més m'agrada del concurs de mi és veure com totes les colles amb els seus colors de la camisa ens ajuntem tots allà a fer una mateixa cosa, castells, i que tots els espectadors estan pendents de tot el que farem nosaltres. És indescriptible aquesta sensació. Perquè el concurs són sensacions. Vull dir, tu arribes a plaça i veus que és molt gran, no? I et sents com a petit. Tot i que després saps que et sentiràs el més gran, no? Perquè estaràs demostrant el que més pot fer la teva colla i del que som capaços, no? Tots junts. Jo no he anat mai al concurs de castells, però pel que diu tota la resta de gent és un moment mític, és un moment que no ens podrem perdre ningú, perquè tota l'emoció que anem recollint durant tot l'any per fer els nostres castells arriba el diumenge i és una explosió de sentiments, de llàgrimes, de riures, de plors, de qualsevol cosa. I si encara no podem fer els castells que més llueixin, jo crec que serem els que més ho celebrarem de tota la plaça i que els guanyarem en alegria, en il·lusió. Jo crec que entrarem a la plaça ja convençuts que marxarem allà amb el clap ben alt i bueno, així és una mica com m'imagino el concurs. Espero que tota la canalla especialment i la colla tingui el mateix pensament i bueno, i aviam què passa diumenge. Anar a fer castells al concurs vol dir, sobretot, estar super tranquils i anar a disfrutar de la feina que hem fet als assajos i a les diades durant tota la temporada. Pantalons blancs, camisa dels nens i faixa. Jo ja ho tinc tot a punt per diumenge. I vosaltres? Recordo jo amb molta il·lusió i bueno, se'm posa la pell de gallina cada cop que hi penso. És la Torre de 8. La Torre de 8. Fer la Torre de 8. Torre de 8. Que ningú se l'esperava. Tan inesperada que No hi anava. No s'havia de fer el concurs. La Torre de 8 tan inesperada que tothom parla, si no estan fent i tal. I quan ens
van dir que l'anàvem a fer, doncs, tot i que no ens l'esperàvem, pujàvem convençuts i amb ganes de fer-la. Al final doncs, vam fer la torre, va sortir com va sortir, que va ser espectacular, va ser un moment que jo crec que totes que vam anar al concurs de fa 2 anys recordem. Veure que la canalla estava contenta per fer-la, que tothom de tronc, tothom de pinya estava concentrat, tenia moltes ganes d'aquella torre, i veure com la vam descarregar. Que tothom et miri, que t'aplaudeixi, que tota la plaça de Braus estigui pendent només de tu, de la teva colla, del teu castell. Doncs aquests moments són els que valen la pena al concurs, i aquest és un dels moments que no oblidaré mai. Però a mi el que més em va marcar va ser el 4-8 que vam fer a segona ronda. I em va ser important per mi perquè va ser el primer 4-8 que vaig fer al concurs. I com mai havia fet un 4-8 al concurs a Tarragona i menys de 4, que era la posició que més m'agrada. I també quan vaig fer el meu primer castell, que va ser un 7-7 al concurs, i res més. La mania que tinc abans de fer pinya o pujar un castell o qualsevol cosa que faci amb castells és tindre els meus mocadors. O sigui, no puc començar els assajos, ni les guiades, ni res, sense tindre el meu mocador al canell. I sobretot si és un castell de 8, que tots són importants, però un castell de 8 és molt més important, és xocar los 5, que ho fem tots, al Valentí, i espero que estiguem tots a tope i que ens ho passem superbé. Si per exemple tinc el Víctor davant meu, doncs li pujo una mica el coll, miro que les seves mànigues també estiguin bé, perquè jo l'he d'agafar per aquí, per exemple, doncs miro que tingui la màniga ficada, llavors una mica de massatge, alguna brometa, ja saps, lo típic. Doncs aquestes són les meves manies abans de pujar un castell. Doncs la mania que tinc jo sempre abans de pujar un castell, sigui el castell que sigui, és fer-me així amb el pantaló. No sé per què, però és una mania. I també quan és un castell així més important, com per exemple un 4-8, doncs sempre em miro amb el Kevin i fem una ganyota, o ell a mi, o ell a ell, i això doncs em dona força per aguantar allà dalt. Quan ens reunim la canalla que puja i donem 4 últimes indicacions per no posar-nos nerviosos a dalt, donar-nos confiança i molts ànims. Això suposo que a vosaltres us ajuda i a mi també m'ajuda per acabar de convèncer-nos, de veure que vosaltres també esteu convençuts i d'allà dalt donar-ho tot. Sou genials, nois! M'agradaria dir-vos una cosa molt important, que és que si anem al concurs diumenge, quan van totes les colles grans, perquè de fet som una colla gran ara, és gràcies sobretot a vosaltres, però a cadascun de vosaltres, perquè heu aportat el vostre granet de sorra perquè els objectius de tota la colla s'assolissin. O sigui, a part de ser l'ànima de tota la colla dels nens del Vendrell, crec que sou del més especial que hi ha, perquè teniu una vitalitat, unes ganes de jugar, són algo que fan que vagis cada dia, i a més la valentia que teniu vosaltres per pujar allà dalt és una capacitat, o sigui, ja sigui els que fan de dosos, els que fan d'enxaneta, els que fan de cassola, cadascú té la seva part important, però també els que estan a terra són superimportants perquè tenen la feina d'animar els seus companys, però també tenen la possibilitat de pujar, només cal una mica d'esforç i ganes per seguir treballant i poder arribar a fer castells, pilars o el que sigui. El que més m'agrada a mi de la canalla és el companyerisme que tenen, el que es puguin ajudar i sobretot les ganes de superar-se, de fer millors castells, que al cap i a la fi és l'objectiu, de com treballen, de l'esforç que hi posen, de les ganes. Són la millor canalla que tenim.